Amics i amigues de l'Iaigo, avui ratllarem de vaca menorquina, la vaca d'aquí, de l'illa de Menorca. Mos farà una recepta espectacular el nostre amic en Felip Llofriu. Anirem a una carnisseria, però també vindrem a l'origen de tot, a un lloc menorquí, en el mític Tudons, aquí, en el terme de Ciutadella. Ens acompanyeu? Com he dit abans, som aquí en Tudons amb en Llofriu. Bep, ara ja veiem les vaques, fas feina amb vaca menorquina. Conta'm-nos un poc les característiques d'aquesta vaca, Bep. Bueno, és una vaca forta, que no ha de menester massa cuidado. Si tens un mínim de cuidado, una vaca que no te donarà problemes, ni de part, ni de medicaments. I tant és una vaca que serveix per carn com per llet. Això t'anava a demanar, la fa servir per les dues coses, bàsicament. És una vaca mixta. Nosaltres l'anava a seleccionar més per la llet, perquè el que fa formatge m'interessa més per la llet. La llet de la vaca menorquina i la vaca frisona, hi ha diferència? Bueno, potser tingui una mica més de proteïna, que és una vaca que no és tan lletera com la frisona, però per formatge ret una miqueta més. I la carn de la vaca menorquina, entenem que és una carn excel·lent, no?, pel que diu la gent, perquè és que la consumeix. Sí, la carn s'han fet estudis i s'ha demostrat que és una vaca que és una carn que té semblant a sang. Una carn saborosa, també. Sí, es veu que d'això es tracta. Es veu que sí. Bep, un poc d'història de la vaca. Als anys 60, crec que va decaure un poc la vaca menorquina aquí a l'illa, per la vaca frisona, però els darrers anys crec que molta gent, com tu, l'ha tornat a remuntar, no? Sí, la vaca menorquina hi va haver una família d'amor, família Seguí, que va ser la que la va aguantar, i a partir d'aquí s'ha anat augmentant, i ara ja s'està recuperant molt bé. Jo no sé exactes caps que hi ha, però segur que hi ha més de 1.000 caps. Són molts? Ja són molts. Perquè devien ser molt complicats els anys aquests entremitjos, no? Segurament, sí. Jo vaig començar aquí comprant vedelles de la família que es seguia, que tenien ja una selecció feta també per llet, a un lloc també els amunyien, i vaig començar ara fa 20 anys, del 2004. Tu ja m'has coneixent de tota la vida, i ja t'he vist tota la vida en Tudons, eh? 20 anys d'aquí tu en Tudons, com a Llofriu, però tu, aquí jo en aquell lloc he vingut del lot, a tu pare i ta mare fa molts anys d'això, no? Aquí vam venir mon pare l'any 80, farà 44. Jo vaig venir a 12 o 13 anys. I tu pare i ta mare, de tota la vida, ton pare que te diu que tu facis feina amb vaca menorquina? Mon pare vaig estar content. El camp menorquí sempre moments complicats, no? Que sou supervivents totals, els pagesos menorquins, jo sempre ho dic. Sí, és de cercar maneres per poder treure un jornal. I veig com tu que fa, que és pràcticament tot ecològic el que fas, perquè me comentaves abans a micro tancat que aquestes vaques pràcticament mengen tot ecològic, un 90%. Sí. Començant la temporada de fer formatge quan hi ha pastura, vull dir, serà ara a l'octubre, i per tant les cries els programem perquè mos nesquin ara, en 2 o 3 mesos, i aprofitar els temps de pastura. Que això és pràcticament el que es feia antigament. Quin futur veus tu en aquesta vaca menorquina? Jo crec que és una vaca que està adaptada aquí, que si un la maneja bé no li donarà massa problemes, i després depèn dels beneficis que siguis capaç de treure, que aquí és el més complicat. Perquè el camp, malgrat tot, sempre depeneu d'ajudes, que això també és un cost afegit per vosaltres, no? Sí, des de luego, si m'ho lleven les ajudes, pocs en quedarien, de pagesos. Ja ho veig amb Llofriu, pagès de tota la vida, 40 anys entre son pare i tu aquí en Tudons, i si voleu, després d'aquesta conversa tan interessant amb mestre Llofriu, un amic meu de tota la vida, vos acompanyeu i anirem a veure una carnisseria que fan feina amb aquesta carn tan excel·lent com és la carn de la vaca menorquina. Anem, Pepet. Molt bé.